Llogar un pis d'una habitació a Cala de Bou, una de les zones més barates d'Eivissa, costa ara mateix entre 1.250 i 1.900 euros. El Col·legi dels Agents de la Propietat de les Pitiüses reconeix que són insostenibles. La gent que estava pagant 1.500 euros per una habitació. Absurdo, ridículo y bueno, y insostenible casi casi. Entonces, luego por otro lado, los propietarios quieren asegurarse el cobro. Si te entra una persona y le pides una cantidad de dinero, te pagan los primeros la entrada, la fianza, la comisión de agencia tal vez, y luego pues te pueden dejar de pagar en agosto y el propietario se queda totalmente desprotegido. El Consell d'Eivissa prepara un reglament de simplificació administrativa per reduir el temps que tarden els ajuntaments a tramitar les llicències urbanístiques, sobretot en habitatges construïts en sòl rústic. Eliminarem les cèdules d'habitabilitat, accelerarem o farem, ajudarem que els ajuntaments accelerin les llicències d'obra, que ja no seran necessàries en molts de casos. Hi haurà casos de reformes on no farà falta demanar una llicència davant l'Ajuntament, sinó que es podrà començar des del dia següent que es presentin els papers. Juan ha demanat al govern canviar la legislació perquè els habitatges en sòl rústic que estiguin fora d'ordenació puguin reformar-se i legalitzar-se pagant la corresponent sanció.